Aviam si s'entén bé. Aquesta és la C14, que va fins a Oliana, i aleshores aquí tenim el pont, que en diuen el pont blau, que després enllaça el camí, vendria a ser un camí rural que va cap a Nuncarga. D'aquí de Nuncarga segueix, i aleshores per aquí doncs aniria pujant un camí cap a Peramola, i si seguim per aquí hi ha un altre camí que és anomenat Camí del Mig. Aquest camí del mig és el que fan servir els camions quan tornen d'abocar els àrids d'aquesta explotació que tenim aquí d'àrids. Aquí hi ha una explotació d'àrids just a Tregó. Aleshores, què està passant? Doncs que es fa servir un camí rural, trepitjant-lo, malmetent-lo, i després s'han de gastar una sèrie d'inversions en reparar aquest camí, com l'any passat, que fins i tot es va demanar una subvenció a la Diputació. Resulta que aquest camí també l'utilitza el trànsit normal rodat i ha passat a ser l'entrada principal a Peramola. És a dir, aquest camí, en realitat, està fent les funcions del que seria una carretera interurbana. La major part del trànsit que ve des de la C14 i que vol anar a Peramola, vol accedir a Peramola, està fent servir doncs, el pont i està fent servir aquest camí del mig. Aleshores, seria interessant doncs, que aquest camí del mig fos habilitat com el que realment, que és una carretera interurbana. El que no pot ser és que s'estiguin utilitzant els diners que té l'Ajuntament de Peramola, que no són molts, per arreglar un camí que en realitat li correspon a la Generalitat el seu manteniment i la seva adequació al que seria la via corresponent. El problema és que aquí no hi ha hagut una adequació d'aquesta via. Es va fer el projecte del Pantà de Rialb, hi ha tota una sèrie d'obres que es van fer, però han quedat detalls, coses per fer, com serien els accessos a Peramola com Déu mana. Aleshores, jo no sé si això li correspon a Confederació o si li correspon a la Generalitat. El que no pot ser és que actualment qui està pagant això és l'Ajuntament de Peramola, havent de destinar uns diners que d'una altra manera aquests diners podrien anar a altres partides pressupostàries. En cas de que la Generalitat veiés que no pot fer-se càrrec d'aquestes obres, entenc que es retornin competències a l'Estat, però el que no pot ser és que Peramola tingui els accessos que té que fan llàstima. Gràcies per escoltar. Fins una altra.